Molt bé, senyor Soriano. Voldria saber com va conèixer el meu avi, el rei Polo? Home, el teu avi vas conèixer més que coneixen els dos, jo el coneixia ja ben bé per la seva obra, pel seu nom, des de l'Hospitalet, que és on jo vaig anar a viure, en seguida me'l nomenaven com una referència en el món de l'art. I al cap dels anys, sent jo soci del sindicat d'artistes plàstics, hi va haver un cert embolic, problema, no per part meva, sinó dintre de la seu del sindicat, i ell va formar part de la plataforma que es va formar per fer, com diríem, el traspàs de la junta directiva del sindicat. Llavors ja el vaig conèixer molt com a persona, perquè era un dels portaveus, junt amb el gran de Pijoan i alguns altres més. Perquè hi va haver un problema d'egos per part de les persones que ho portaven davant. A partir d'aquí vaig anar coneixent-lo amb ell, vaig conèixer Albert Casals, el Joaquim Pujol Grau i el Miquel Pujol Grau. La nostra relació va venir a través d'altres artistes i després la meva incorporació amb el grup de la Galeria Berruet de Logronyo, quan ells ja portaven temps col·laborant amb el Mateo Berrueta. Així és com el vaig conèixer. Després les coses ja van anar a que ens vèiem més sovint, vam anar coincidint en més exposicions en les quals jo també participava. Algunes galeries de Barcelona, sobretot, que també jo participava en exposicions, o bé feia exposicions individuals. I aquestes relacions van enfortint a mesura que van anar passant els anys. Els últims anys, has de reconèixer, els últims anys d'ell, són els que amb més freqüència es van veure, van fer d'ajudats en concursos de pintura, vam canviar moltes impressions. Bé, diguéssim, conèixer va ser així. Li atreia alguna cosa en la seva, del seu art? Hi havia alguna cosa que li interessava a vostè del seu art, en general? Aviam, jo tinc una obra que era molt diferent, però que la meva tendència natural era fixar-me molt amb l'art més contemporani. Ell era un dels representants de l'art més contemporani que es feia en aquest moment. Tot i que jo he jugat figuració sempre, però sempre he fet abstracció de la figuració. Suposo que això va donar peu a que en les nostres converses canviéssim impressions, fins i tot en petites discussions, no? En el sentit, abans he fet referència a una cosa d'aquestes en la nostra conversa anterior, ell considerava, almenys en alguns moments de la seva vida també, suposo que sempre no va ser igual, a l'art com una cosa molt matemàtica, i jo defensava més el somni, fins i tot ingenuament, la màgia que pot tenir a l'art, el punt en què l'art, en el que està creant, se li empala les mans, en el sentit de tenir-lo controlat. O sigui, en un moment es descontrola. I per això, de vegades, doncs, surten
obres sense el llenguatge fer servir, es surt un pinyol, és a dir, una obra sublim, i de vegades n'hi ha una d'aquelles, a vegades les destrueix i a vegades les destruiria, perquè no diuen, no diuen el que tu volies dir, no expressen el que està circulat pel cervell al moment de callar-la. Els sentiments hi exposats, la motivació, el concepte. I va, això va anar fomentant, doncs, això. I és molt bon rotllo, malgrat la disparitat de misèria amb la nostra pròpia obra. No? Rei Polo era pintor en general. Vostè és escultor. Quina era la seva relació en aquest camp? Aviam, sóc escultor, però per circumstàncies també, per curiositat. La meva idea era pintar. Jo sempre vaig dibuixar i pintar. I el fet de que ho coincidíssim, possiblement és que jo m'he mirat sempre molt la pintura. També és veritat que han abundat sempre més pintors que els escultors. Pròpiament dit, sense voler dir que jo penso que faré servir la paraula artista, el que es pot fer pintura, evidentment el dibuix és la primera idea, és el més directe. Ara potser amb les noves tecnologies el més directe es conforma d'una altra manera, però en les nostres èpoques, la idea més directa era el primer dibuix. La més directa és el nostre cervell al paper. Possiblement, per tot això, a aquesta estimació per l'art, és el que ens feia educar diferents teòlegs. Ell, perquè he anat veient, a part del dibuix lògic, pintor, és el que més s'hi va abujar, però ha trobat una pila de cercles. Des de l'escultura, això ja li coneixia bé, però veig que l'arquitectura, el disseny, la... home, i fins i tot, avui m'ha sorprès el parlar-me més de la poesia d'ell, perquè jo també faig poesia, vull dir. Tot això són afinitats, possiblement, sense haver-ne parlat, però ja creava una certa connexió personal que després va confirmar cap dels anys. Vostès dos, Ripoll i vostè, van exposar alguna vegada conjuntament o individualment, però assistint-hi a cadascuna de l'exposició de l'altra? Hem assistit a les exposicions de l'un i de l'altre. Coincidir, si no ha sigut en algun tipus de col·lectiva, no vam arribar a fer exposicions compartides. Ell formava part del grup de 3 més 1, i jo haig de dir que el vaig conèixer més en profunditat a través del grup aquest. Perquè, d'alguna manera, per formes casuals, vaig acabar coincidint amb la galeria més web de Logroño, on jo també vaig exposar individualment amb ells, i vaig estar en algunes col·lectives. Fins i tot vam arribar a estar amb obra, amb la resta de galeria, a una de les primeres manifestacions d'Arco a Madrid. O sigui, segurament la nostra obra sí estava, coincidien, però personalment no havíem arribat a coincidir. I això es va anar conformant amb el temps. Arran d'aquesta primera relació a través de la Galeria Berlués, també m'ha passat amb els altres membres del mateix grup, no? Com és el Miquel Pujol, el Joaquim Pujol i l'Albert Casal. Amb ells també haig de dir que ara hi ha una amistat fraternal. Vull dir, ens hem vist molt més sovint
casualment, des de la falta el Lluís, el Pol, el seu odi. Ell era una miqueta més gran d'edat que nosaltres, ja està, és 10 anys, un extrem, no sé ara el que tindria ell, ha fet casa, ells s'han anat i hem quedat els altres, que també estem ara molt veteranos. Una opinió d'escultor. Ell, Rei Polo, va fer una miqueta d'escultura, com ja li he mostrat. Què n'opina? Voldria la seva opinió com a escultor, vostè. A mi em va impressionar molt l'escultura que té, per exemple, col·locada en el jardí de la Masia del Futbol Club Barcelona. Haig de reconèixer que abans jo la coneixia, la faceta com a escultor, de moment no la coneixia. Després m'he donat compte que sí, jo el veig molt bo i molt curiós, perquè ha tocat materials com és el ferro, i recordo que una de les últimes coses que va intentar fer em va demanar assessorament perquè era amb ferro i amb xarxa metàl·lica. Vam estar al meu estudi, aquí, a la ciutat de Sant Boi, i es van passar, no sé, un parell de dies parlant-ne de la qüestió, fent proves. Jo manegava el soplete, el bufador català, tallàvem planxes, tallàvem rejilles, i es tractava d'incrustar-hi una bola rodona, perquè no era més que una pilota de futbol. La idea anava per aquí. Allà una escultura, ell, perquè la idea era d'ell, jo era la mà d'obra, d'una escultura que no sé si en el seu moment podria haver estat pel mateix Futbol Club Barcelona. L'època olímpica, els anys 90-92, ens va marcar molt, perquè bona part de les obres que vam fer, jo sempre he fet alguna cosa esportiva, tota la vida, com a practicant i com a artista, com a escultor també. I pintor. Però ella em va sorprendre amb això, que volia fer això. Clar, això després tenia que ser... Ell anava per fer una cosa molt monumental. Llavors, clar, en el meu taller dona el que dona, però no va fer una cosa molt monumental. Jo mateix he hagut d'acudir a tallers professionals, no d'escultura, sinó que maneguen les grans dimensions en qüestions com va ser inoxidable, com va ser Jorcent, i llavors el vaig posar amb ella a fer uns pressupostos a un taller, a l'Hospitalet. Després ja, com que això dels pressupostos aquests i les propostes s'allarguen molt, la negociació amb qui sigui, ja sigui el Barça, ja sigui l'Ajuntament, ja sigui institucions públiques com la mateixa Generalitat, s'allarga molt. I llavors ell va començar a actuar trucat de salut. I em suposo, després no em vaig saber res més, perquè ell se'n va anar a Madrid, i llavors ja li vaig perdre si les negociacions de tot això que estem dient van donar fruit o no. Jo no ho he vist ja després. Per tant, m'imagino que va quedar com projectes, però no es van confirmar. A veure, quina altra pregunta podria fer? Possiblement jo m'estem molt amb les respostes, m'estimo molt, no? No, però això està bé, home. Però no sé de parlar sí, no, clar, no. Home, això no, que si no... Sóc personalitzat i hi ha moltes vivències, no? Com, ja t'he començat aquella cosa de la discussió amb ell, discussió amistosa, en el sentit d'això de ser molt matemàtic, confeccionar un quadre sota lleis matemàtiques, jo era més d'improvisació. No d'improvisació,
Això fa poc ho vaig estar comentant amb una persona i ens hem molt en bar, ahir precisament, dintre d'aquest estudi. Intuïtiu. L'he mogut més per intuïció. Llavors, les parts, ja, des de Leonardo da Vinci, s'han estudiat en el sentit el punt exacte que té està situada cada element un quadre resulta que segons aquesta persona que va estar allà fa poques setmanes em deia, no, si tu ja ho tens. Sí, però jo no he fet expressament. M'ha sortit. He col·locat això aquí, que segons ells és el que deia Leonardo da Vinci, com a cosa matemàtica. O sigui, el tema amb ell i jo era així, inclús fent de jurats de concursos, de pintura, en el transcurs del debat entre nosaltres també hi havia Juanse Ibáñez, recordo, amb un d'ells que es va fer hospitalet, precisament. I quan arribàvem davant de determinat quadre, ell deia, això es pot dir amb menys coloraines, perquè clar, ell era d'uns colors molt, com diria jo, molt austers, i pensava que només amb la col·locació dels colors a determinats llocs o determinats elements, amb poca cosa estava dins del quadre. Ah, però ens trobàvem amb persones que pintaven paisatges, que pintaven abstracte, o informalista, en diríem, perquè a vegades confonem l'informalisme amb l'abstracció. Jo podria dir que faig abstracció, perquè la realitat abstrae coses. Això és el que em diuen l'abstracció. És més l'informalisme, l'obra matèrica, i ell eren sempre uns colors molt uniformes. M'ha sorprès de tant en tant veure alguna cosa amb més color. No, si em parlaves del Rei Polo, no veia en aquests colors, no? El veia més això, amb una cosa més sòbria. Si es fes una exposició sobre ell, vostè hi assistiria? Sí, clar, naturalment. Es parla molt de l'Hospitalet. Sé que es va exposar molta obra d'ell allà i vostè ha dit que també hi ha obra seva a l'Hospitalet, però l'Hospitalet en si és com un centre d'art informalista? Exacte. Entre cometes, és com un... Aviam, l'Hospitalet, evidentment, ha anat passant per diferents etapes i segons les persones que han estat a la part responsable de la cultura i de l'art que es feia o s'exposava o que es col·locava en espais públics. Elles també han fet des de molts, a uns principis que jo vaig conèixer els finals d'aquests principis, que era l'ocupació de mitjana de música, que ho portava Jaume Reventós. I el Jaume Reventós era un enamorat en general de tot l'art, però de tendència personal del que diríem en aquells moments avantguardista. Llavors, el Lluís Rei Polo era un dels que estava amb la seva cartera dels millors. Ja, això després aquesta persona va desaparèixer, ens altres persones, però sempre hi ha hagut algú que té molta tendència amb l'art contemporani més agosarat. Això també s'han d'obrir cometes aquí. Agosarat aquí, al nostre país. Perquè durant uns anys es van fer unes exposicions a l'estiu que no deixaven de ser unes intervencions a l'espai públic. Van arribar a fer d'un carrer convertir-lo en una platja, un sobre la platja. A un altre lloc van fer d'un rotlle enorme de gespa artificial,
quan hi ha molts jugadors allà bones, ara no, ara tots saben de futbol, de nanos joves, és gespa artificial, i vam fer com si el roll de la xeixa en una part d'un carrer feia pujada i ara tota una llengua de gespa al mig de la vorera o al mig del carrer, perquè els carrers quedaven tallats. Això era molt impactant, perquè a més els carrers es tallaven durant el mes d'agost i es posaven tots de muntatges que tenien a veure amb aquestes coses, com molt performance, molt avançat. Ja, això era molt avançat aquí, però jo posteriorment, haver tingut ocasió d'exposar a Nova York i estar a llocs on l'art conceptual, podríem dir-ne, ja feia anys que es movia, trobaves que coses que es proposaven, com una muntanya de pneumàtic, doncs allà feia 25 o 30 anys que es feien aquestes coses. Allí posava un retard per motiu de la dictadura que vam tenir, a Catalunya, a Espanya, va quedar tancada. Així era el joc més avançat, perquè a través de la sala Gaspar de Barcelona, la primera exposició de Picasso, als anys 60, ja es va fer en aquesta galeria. I jo he vist fotografia de cues que arribaven al xamfrà del carrer Balmes per visitar l'exposició de Picasso. O sigui, ara fins i tot la galeria està buida, eh? La majoria de la galeria està buida, això. Molt difícilment hi ha una atracció tan gran. I aquí va ser el primer lloc que es va fer d'Espanya. O sigui, a dintre d'aquest retard, aquí potser era bastant avançat. Fora alguns moviments que van sortir a la mateixa època del Rei Polo, tant a Madrid com a Illa, com a València, també, i aquí a Catalunya, a Barcelona, sobretot. O sigui, Hospitalet és una ciutat, la segona ciutat de Catalunya, és una ciutat molt gran, amb quantitat d'habitants, però ha sigut una, majoritàriament, una societat obrera, perquè s'ha fet molt gran, però a base de diferents barris abans néixer als anys 60, no? Llavors, hi ha una tendència a tirar cap a l'art contemporani avançat, no? I ara s'estan fent coses que per mi semblen estupendes, a mi passa com un pagarà que té llibertat. Doncs moltíssimes gràcies per el seu temps, senyor Sadiano. Li prometo que la seva entrevista quedarà gravada i totalment transcrita i tindré un bon nom allí, al llibre que estem escrivint sobre mi. Jo estic molt content que m'hagis volgut fer aquesta entrevista i sobretot perquè per mi és una de les persones estimades com un referent també, malgrat la diversitat de la manera de treballar de cada un. També li asseguro que tindrà una bona promoció a la pàgina que estic, a les pàgines socials que jo dirigeixo de Rayport, tindré una bona contribució. T'agraeixo. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies.